És una escola que viu al món, és una escola que està molt connectada amb la realitat on està, que la ciutat està al seu abast. L'obertura al món és això, participar amb altres països, altres cultures, però també oberts al món d'aquí baix, de les escoles d'aquí, del voltant. Estan molt acostumats a anar a la universitat a fer projectes que ens ofereixen, van a empreses a presentar projectes. Estem preocupats per educar per la ciutadania. Aleshores, s'educa en uns valors com poden ser l'estimació a la llengua materna, el respecte a les altres llengües, el coneixement de les cultures, el preservar el patrimoni material, immaterial, natural. Hi ha un projecte de col·laboració de la secundària amb un casal d'avis en el qual els avis venen a l'escola periòdicament i els avis expliquen als alumnes les seves experiències vitals, de coses que han passat a la seva vida, i els alumnes els hi tornen, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, els hi tornen a través d'ensenyar la tecnologia, d'ensenyar ordinadors, o sigui, com funcionen ordinadors, les noves xarxes socials, etc. L'hort a l'escola és una bona oportunitat, i més estant aquí, en el centre de la ciutat, perquè el nen pot estar manipulant la terra, treballant una sèrie de coses i una sèrie de competències que poden ser molt més directes a nivell de vivència i de coneixement.